Bona hora. Avui, des de la Biblioteca de Figueres, us proposem la lectura de l'obra de teatre, una peça de Jenny Holland de l'Àngel, Burgas i Trèmols. Aquesta dramatúrgia va guanyar el segon premi Ramon Vinyes de teatre a l'any 2004, premis organitzats per l'Ajuntament de Berga. Però deixeu-me que us expliqui una anècdota curiosa, és que no me'n puc estar. Sabeu qui era en Ramon Vinyes i Cluet? Doncs va ser un dramaturg i poeta que va néixer a Berga. Però resulta que, per circumstàncies de la vida, doncs va anar a viure a Barranquilla, Colòmbia, on va dirigir diferents revistes, però el curiós del cas és que, i és el que us volia comentar, és que va servir de model a Gabriel García Márquez per al personatge El Sabio Catalán, a 100 años de soledad. Bé, ja ho he dit, que curiós, no? Bé, sempre se n'aprenen, de coses. Dit això, seguim. L'Àngel, Burgas i Trèmols. Ja sabeu que va néixer el 1965 a Figueres. Si voleu tenir molta més informació, doncs l'any passat, em sembla que era, si busqueu al YouTube de la Biblioteca de Figueres, doncs tindreu més dades sobre l'Àngel, perquè varen penjar allà una ressenya del seu llibre Escape Room. De totes maneres, ara parlem una peça de Jenny Holland. Aquesta obra de teatre és molt interessant. Tenim diferents escenaris i realitats que conflueixen a partir d'un eix central que és l'art i que l'autor el vesteix amb símbols onírics que van nodrint tota la dramatúrgia. Una polifonia d'elements que juguen a cuit i amagar i que ens presenten la vida d'un artista, amb cares de performance. Una protagonista, una artista, la Jenny Holland, que se serveix de la seva pròpia vida per recrear-la i oferir-la com a art. Una maqueta dels jorns viscuts per ella. Tota la trajectòria d'una vida, emprant el feedback. Emprant també la teoria dels colors que acompanyen a l'artista al llarg del seu recorregut vital, que ens marquen el compàs i el tempo de la seva existència. Ja ens té acostumats a l'Àngel a fer teatre dins del teatre. Aquesta vegada seria art dins l'art. Art per art? O tot plegat, què és l'art? L'art com a empremta indestructible i perduradora? Apa, som-hi. Llegim i veniu a la tertúlia i comentem una peça de Jenny Holland, amb l'autor, amb l'Àngel Burgas, que ens acompanyarà a la tertúlia. Ja sabeu que quan convidem alguna companyia de teatre o els escriptors o escriptores, doncs aquesta tertúlia està oberta a tothom qui vulgui participar. I una altra cosa, me n'oblidava, si voleu llegiu la guia de lectura que trobareu a la web de la Biblioteca de Figueres i que l'Àngel Burgas ha contestat al qüestionari Proust. Així el coneixerem una miqueta millor i també podeu trobar aquesta guia de lectura, doncs veniu a la biblioteca i us la facilitarem. Doncs fins aviat,
amb aquesta obra de teatre, una peça de Jenny Holland, de l'Àngel Burgas. Fins aviat. A reveure.